Karen, l'Emilia, la Marion et la Lina. Teníem tres de la mafia, que eren el Mini, el Pierre i l'Hubert. Teníem també dues àvies, que encara són una miqueta boges, no sabem gaire, de la Nora i la Sílvia. També hi havia dos camells que eren de sisena, el Joan Hermès i el César. I per acabar, el nostre gran grup de rubaires, que eren la Berta,